Creada a finals de 2011, Circus Arts Foundation és avui una de les promotores de circ de major reconeixement internacional en el seu sector. Fundació cultural privada sense ànim de lucre, l'entitat va néixer amb l'objectiu d'enaltir el circ, reivindicant aquest espectacle com a part integrant de la nostra cultura. Avui, les seves diferents produccions superen els 60.000 espectadors cada any. Ja sigui el Festival Internacional del Circ Elefant d'Or, un dels 5 més importants al món. El Gran Circ de Nadal de Girona, que cada desembre transforma en un circ el pavelló de Girona Fontejau, o bé les nits de circ que, a l'agost, se celebren als jardins del Molí de Besalú i a la Ciutadella de Roses. Totes apleguen un públic de totes les edats que descobreix el circ de primera divisió amb una selecció de grans artistes. A finals de 2020, la Fundació va inaugurar Circusland, el Palau Internacional del Circ al monestir de Sant Pere de Besalú, l'equipament de referència sobre el circ a Europa. Un espai ple de vida, on gaudir de la màgia del circ tots els dies de l'any. El visitant hi descobreix una fascinant exposició distribuïda en 12 espais, 3 plantes i 1.500 metres quadrats. Entre els tresors exposats a Circusland en destaca el circ miniatura més gran del món, una maqueta a escala del Gran Circ Gleich, la major col·lecció de filatèlia de tema de circ, antics cartells originals de gran format o els vestits i aparells de pista d'alguns dels artistes més cèlebres de la història del circ. En els arxius de Circusland, la Fundació hi custodia una de les majors col·leccions de circ al món, on milers de peces repassen els 250 anys d'història de circ. Gravats, vestuari, cartells, fotografies, postals, material d'artistes, autògrafs, programes, porcellana, escultures, la biblioteca amb més de 5.000 títols o els arxius complets de fotògrafs de renom com Villar o Vinyes. En resum, es tracta d'un dels majors arxius patrimonials sobre el circ al món. El web de la Fundació, circusartsfoundation.org, reflexa l'ampli ventall d'activitats que realitza a favor del circ. A banda dels seus espectacles i de Circusland, mostra les publicacions, les exposicions o les investigacions realitzades pels historiadors adscrits a l'entitat.